De què té gust Catalunya? Segurament té gust el seu paisatge. L'Ebre, l'Empordà, els Pirineus, que dona tant de sí, que és tan inspirador. Però també té gust sofregits, a picades, a mar i muntanyes, salats i dolços. Com deia Pla, la cuina és el paisatge portat a la cassola. Sempre ens ha seduït la idea de menjar-se el paisatge. Aquest espai tan nostre, que ha donat caràcter i essència al nostre poble. No seríem qui som sense els fruits de la nostra terra. Per un cuiner la terra és la identitat, és l'autenticitat, és la possibilitat de poder mostrar, a través de la cuina, que és un llenguatge, mostrar històries. Per avançar, primer s'ha d'adquirir el coneixement del passat. Nosaltres ho hem après tot de la mare. Catalunya ens ha donat molta diversitat a través dels seus llibres i del seu llegat, també d'aquestes tradicions properes. Tot això configura la cuina del celler Can Roca. Tenim la sort, com a cuiners que cuinem en aquest territori, que tenim productes extraordinaris, no? I, per tant, el producte pot ser, i de fet és, un punt de partida importantíssim, que dona peu a plats extraordinaris. Que com seria la nostra cuina si no haguéssim nascut a Catalunya? Sempre hem estat envoltats de gent que ens ve a veure amb il·lusió. Es deixen portar, que nosaltres podem provocar i jugar. I amanir una vetllada en la qual hi ha gent que comenta que per a ells això és un espectacle. La gent ens regala el seu temps i ve amb les mans obertes. No podem decebre'ls. A què té gust Catalunya? Tasta'ns.